Ei, amics, Bones a tots. i avui... El nostre treball sobre la projecció internacional del català. I bé, una de les primeres qüestions que es demanem sobre la projecció internacional en català és si és possible estudiar el català a altres indrets del món. I la resposta és que sí, a 150 universitats. I és que és més fàcil estudiar el català fora d'Espanya que dins Espanya. I això es pot veure en llocs com els Estats Units, on hi ha 22 universitats que imparteixen el català, mentre que a Espanya, fora dels països catalans, només n'hi ha 7. Altres països que també imparteixen el català poden ser França, Regne Unit i Alemanya, entre d'altres de la Unió Europea. I, fora de la Unió Europea, tenim països com Japó, Tailàndia i Israel. I és que d'aquestes 150 universitats n'hi ha 88 que reben el suport econòmic de l'Institut Ramon Llull. I és que el català es pot dir que s'estudia molt, ja que tenim més de 6.000 estudiants repartits en 28 països arreu del món. I bé, jo us parlaré sobre la xarxa Joan Lluís Vives. La xarxa Joan Lluís Vives és una associació sense ànim de lucre, és a dir, que no té cap objectiu de treure del bes. És un grup d'institucions acadèmiques dels territoris de parla catalana, que entre elles tot tenen vincles o històrics, o culturals i lingüístics, o els tres. Aquesta xarxa es va fundar el 28 d'octubre de 1994 per 13 rectors d'universitats públiques i privades. Inicialment es va nomenar Joan Lluís Vives per l'humanista valencià Joan Lluís Vives. Els òrgans d'aquesta xarxa principalment són el Consell General, la Presidència, la Comissió Permanent, la Secretaria Executiva i comissions de l'institució. Està formada per 21 membres de cada universitat. La presidència de la xarxa Joan Lluís Vives està formada semestralment i rotatòria, és a dir, sempre canvia el president. Té una comissió permanent que és l'encarregada de la gestió ordinària de la institució. Joan Lluís Vives inclou representants de 4 estats europeus diferents, com Andorra, Espanya, França i Itàlia. Formada actualment per 22 universitats, on s'imparteixen 1.400 titulacions. Les funcions de la xarxa Joan Lluís Vives principalment són: des de 1985, anualment treu la guia de cursos d'estiu, que expliquen les formacions que fan durant l'època estival. Després té una altra funció, que és l'edició semestral de la revista Book, que treu informació sobre les universitats, entrevistes i sobre temes d'interès general. Després tenim el llibre virtual e-book, on es poden comprar llibres o alquilar, com si fos una llibreria normal i corrent. Entre 2003 i 2006, la xarxa Joan Lluís Vives va coproduir en Televisió de Catalunya 122 edicions del programa Campus 33, on donaven informacions sobre les universitats. Semestralment s'organitzen debats a les diferents universitats sobre diversos temes. També organitzen moltes trobades sectorials. El 2005, la xarxa Joan Lluís Vives va activar la web de recursos lingüístics universitaris, que serveix com a motor per cercar eines sobre les universitats de qualsevol matèria lingüística. Ha editat més d'un total de 10 vocabularis bàsics en llengua catalana, castellana, francès, anglès, sobre moltes diferents matèries. A més, forma part i col·labora en molts de convenis i programes, i conferències i fòrums, i moltes més activitats que fa. La xarxa Joan Lluís Vives, el 14 de desembre de 2004, va rebre el Premi de la Creu de Sant Jordi, que és atorgat per la Generalitat Catalana, en reconeixement del seu paper tan important en la recuperació d'aquesta llengua. Ara explicaré l'Institut Ramon Llull. Aquest es va crear el dia 5 d'abril del 2002 per mitjà d'un conveni entre tots els governs de Catalunya i Balears. També tenia el suport de l'Institut Cervantes. Encara que es diu que es va formar el dia 5 d'abril de 2002, aquest no tingué els seus primers intel·lectuals el dia 6 de juny del mateix any. Aquests foren Martí de Riques i Antoni Tàpies els més importants. El seu primer director fou Joan Maria Pujals. Aquest institut té com a objectiu principal la projecció de la llengua catalana.
tant de manera cultural com la producció artística d'aquesta. Per poder fer aquesta projecció s'encarrega de fer acords amb universitats exteriors, per així poder promoure el seu objectiu principal. També té la funció de traduir les obres catalanes en altres llengües, per així poder-les distribuir en més països. Per acabar, s'encarrega d'enviar un representant català a events principals de la literatura. L'Institut de Ramon Llull té dues etapes. La primera comença el 2010 i acaba el 2015. En aquesta etapa predomina l'expansió literària respecte als Estats Units i Amèrica. Les projeccions principals foren Cent català a França, exposició de Joan Miró a Londres, gires de concerts catalans al Regne Unit, Texas i Canadà. La segona etapa seria a partir del 2015 fins a l'actualitat, on trobam que les projeccions més importants fins a l'actualitat són la participació al Biennal d'Arquitectura de Venècia, l'organització d'activitats internacionals per el 700 aniversari de la mort de Ramon Llull, activitats que du a terme l'Institut Ramon Llull. Dividim tres apartats. Una part de llengua i universitats, que promou els estudis de la llengua i dona suport a universitats i estudiants perquè la puguin estudiar. També una altra part que és la creació, que aquest s'encarrega de la projecció dels arts visuals, entre l'arquitectura, el teatre i la música. I la darrera seria la literatura i el pensament, que s'encarrega de publicacions en altres llengües sobre obres en català. Finalment, comentarem l'ús del català a internet. La situació del català a internet és generalment bona, ja que per només tenir 10 milions de parlants és una de les llengües més utilitzades a internet. Si mirem que, per exemple, el català és la 75a llengua parlada al món, a l'internet, segons Google, està entre les 10 i les 20 primeres. De les 10 pàgines web més importants del món, 6 estan en versió catalana, que són Google, Facebook, YouTube, Wikipedia i Twitter. A diferència de les editorials, que no solen publicar en català per motius econòmics, l'internet sempre ha tingut un gran ús del català. Ja des del 1994, quan va tenir el seu gran boom, la gent sempre ho va publicar en la seva pròpia llengua, que en el cas dels països catalans és el català. A més, va venir acompanyada del suport de les institucions, ja siguin polítiques o econòmiques, que van posar el seu lloc web en català. Les principals claus per entendre la gran importància del català a internet les podem veure plasmades en pàgines web com la Wikipedia, que la versió catalana d'aquesta pàgina, d'aquesta enciclopèdia tan famosa, és de les millors que hi ha. Una de les altres pàgines web més importants en català és Softcatalà, que no té ànims de lucre i intenta millorar l'ús del català a la xarxa. I també cal mencionar l'ús del domini informàtic .cat. Finalment, cal dir que hi ha una pàgina web que s'anomena WCAG, que és una entitat pública que mensualment publica l'ús del català a internet i quines són les institucions i empreses que més l'utilitzen. I ara farem una breu conclusió sobre el que hem esmentat anteriorment. Bé, es podria dir que la projecció internacional del català és quasi millor que dins l'estat espanyol. Un fet important que es pot dir és l'entrada de l'ONU d'Andorra el 1993, que va provocar que el català es convertís en idioma oficial de l'ONU. En temes de l'ensenyament del català, jo crec que ens hem de demanar una cosa a nivell de l'estat espanyol. L'article 3 de la Constitució diu: la riqueza de las distintas modalidades lingüísticas de España es un patrimonio cultural que será objeto de especial respeto y protección. I ens demanem, com pot ser que si la Constitució diu això, s'estudi a tan pocs jocs de tota Espanya, que s'estudia a més països de tot el món? Quina és la política lingüística que està fent el nostre govern, el govern d'Espanya, perquè s'estudi tan poc? I què s'ha inculcat els espanyols de fora dels països catalans, perquè tinguin tan poc interès en la llengua catalana? Per part de les xarxes en Lluís Vives, el que fa a la llengua catalana és un paper molt important, ja que fa que l'unifiqui amb una i a més es pugui estudiar a diferents països on aquesta llengua no sigui oficial. La funció més principal d'aquesta xarxa és la divulgació del català a diferents països i així no perdre aquesta llengua. Ramon Llull és una eina essencial
dins la llengua catalana, ja que s'encarrega de que tothom pugui saber sobre aquesta llengua i la pugui estudiar, perquè també dona suport a aquells estudiants que volen saber més sobre aquesta. També s'encarrega de la divulgació d'obres catalanes per la resta del món, i així poder unificar-la i fer-la més potent. Finalment, l'ús del català a les xarxes com internet és plenament satisfactori, ja que tenint en compte la proporció de parlants i la quantitat de llocs webs que utilitzen el català, es veu que tenim una gran proporció. Creiem que s'ha de mantenir i protegir i donar exemple al mercat editorial on el català és menys visible. I això és tot, amics. Esperem que us hagi agradat. Dale like i subscríbete.